Però bé, en comissió jo crec que ja vaig explicar què passava en aquesta obra, però ho torno a dir. Vull dir, l'obra de l'encreuament, la barca mitja galta, és una obra molt esperada per este govern i per esta regidoria en particular. És una obra que ens ha costat prou de fer el projecte, és una obra que s'ha presentat a la taula de mobilitat, és una obra que per a la qual s'ha demanat una subvenció i està vinculada al Pla Provincial d'Obres i Serveis 2017. És una obra que l'Ajuntament complementa amb recursos propis per poder cobrir tot el projecte. És a dir, és una obra que s'ha seguit, s'ha projectat i s'ha fet amb la major rigorositat possible. És una obra que, evidentment, doncs, quan l'hem començada han sorgit els seus problemes, però l'obra s'havia de començar. Vull dir, tu tens una subvenció, tens que cobrir una licitació, tens que cobrir un començament d'obra i diverses circumstàncies doncs, afecten aquest començament. En primer lloc, comencem un poc més tard perquè estaven falles i era un punt neuràlgic dins de lo que és el caos de circulació del nostre poble en la època fallera. Quan anem a començar aquesta obra, ja se pacta amb els propietaris de la casa cantonera perquè hi havia una ordre d'enderrocament que al final assumixen els propietaris i per tal de no molestar tant el veïnat, pues, s'uneix un poc les dues coses. Quan comencen les obres ja se tomba la casa i no destorben tant. Quan comencen les obres, acabem d'aprovar una moció en este mateix saló de plens en el qual ens comprometem en la mesura de les nostres possibilitats a intentar pues, anar canviant les tuberies de fibrociment per tuberies de polietilè pues, conforme puguem. Ens clar, planteja la possibilitat de que, ja que anàvem a fer un tram de vorera, pues, comencem a valorar la possibilitat de fer aquest canvi. Aquest canvi implica pues, uns projectes de seguretat i salut i uns estudis de seguretat i salut per a la manipulació del fibrociment que s'allarga un poquet més la cosa. Mentre s'estan fent aquests estudis apareix ja la sol·licitud o la sol·licitud de llicència d'Iberdrola perquè va a fer un canvi de cablejat des del centre de transformació 1 del carrer La Barca al centre de transformació 2 del carrer La Barca. Això què implica? Això què implica? Que si nosaltres acabem l'obra d'aquest tram, d'ací 1, 2 o 3 mesos, no puc dir-li quan, Iberdrola té que desfer la vorena per poder passar el cablejat que va canviant, per a millorar el servei d'enllumenat en la zona. Anem a veure, s'han sumat unes coses a altres i les coses venen pues, com venen i molt les hem d'agarrar de la millor manera possible. La voluntat és total i absoluta perquè pense que és necessari acometre aquesta obra i així el que hem decidit és parar l'obra en aquest tram, evidentment, preparar unes rampetes de formigó amb unes baranes per a facilitar l'entrada i eixida dels veïns de les seues cases i traslladar l'obra a lo que és la part del carrer La Mar, que ja estava dins del projecte, mentre preparem el modificat de projecte que s'haurà d'enviar, perquè com recorde és una obra que està dins del Pla Provincial d'Obres i Serveis 2017. Espero que més o menys s'hagi pogut quedar mitjanament clara l'explicació.